Però si és... Has de saber que el mestre tenia una gran estimació. Considerava que era l'únic responsable del que t'ha passat. Pensava que només era culpa d'ell. Per això, en el moment en què t'hagués tornat l'aspecte humà, t'hauria confessat. Azalea! I som a temps! Encara et puc salvar! Sereu com abans! Tots dos! Creu-me! Per mi tu has estat una mare, una germana gran i una dona. Et vull salvar, Tudek! El cor m'hi obliga! Qui l'Angelo? Creao. Si són... No et moriràs, oi? No et moriràs, oi que no, òrfan? Tranquil·la, no em moriré. L'espasa! L'Azalea era al jardí. Feia uns ulls molt tristos. Què li deu haver passat? Avui he assistit a l'aïllament de l'Azalea. Espero que no es deixi vèncer pel pes del seu enorme talent. Resaré perquè se'n surti. Òrfan! Mira, Azalea! Costi el que costi, la salvaré. Amb les meves mans. Encara que per salvar-la jo hagi de perdre la vida. Mestre. Flameheart! No ho facis! La torre de l'Ullal serà meva! Mare! No, no pot ser! Déu meu! El Bloody August és... Mestre... Què puc fer? No sé com ho podré saber. Caminyo sola, sense rumb, sense alè. Què puc fer? No sé si et trobaré. Si no et puc veure, no em superaré. Els llums de la ciutat m'enlluernen i tinc por, però ara em cal ser forta, tirar endavant. Si em canso de caminar, hauré de descansar, però no puc perdre el temps plorant ni un sol moment. I la pluja cau per fi, com les llàgrimes tristes que ha passat el meu cor. Els carrers ja són ben molls, segueixo el meu pas, arribaré al final.
En el siguiente episodio... No aceptaré jamás este destino. He hecho una promesa, y hasta que no la cumpla no me marcharé de este lugar. Ahora ha llegado el momento. Sí, ahora. Todo lo que he pasado en los últimos años me dará fuerzas. Y después iniciaré un nuevo viaje a través de la luz. Último episodio, el fin del viaje. Yo te reclamo, llama blanca de la luz.